Aquesta temporada també volem donar un cop d'ull cada setmana, concretament els dijous, a l'àmbit econòmic. I ho fem, com sempre, amb la Neus Bartola. Neus, què tal? Bona nit, Marc, com estem? Avui parlarem, volem fer una mica de radiografia de què és el que ha passat al llarg d'aquest estiu amb la Covid, no? Així és, el que fem per arrencar aquesta nova temporada és fer una petita fotografia de quina és la situació econòmica que tenim al territori. I un dels indicadors que ens ajuden, doncs, a evidenciar aquesta caiguda de l'economia és el PIB, és aquest producte interior brut. Com veureu en el següent gràfic, veiem aquesta davallada, bueno, de fet, veiem aquest PIB de l'estat espanyol, veiem aquestes pujades i baixades habituals, però, òbviament, veiem aquesta baixada brutal quan va començar la pandèmia. I un altre dels indicadors que també ens ajuden, doncs, a evidenciar quina és la situació econòmica d'un territori és el nombre d'aturats i d'ocupats. Sí que és veritat que en aquesta secció hem parlat més d'una vegada. Vam acabar la temporada passada veient que el nombre d'aturats pujava i pujava. Ara és veritat que s'ha estancat, però s'ha estancat malament. Com veiem aquí, ara mateix el nombre d'aturats en el conjunt de Catalunya és de 480.000 persones aproximadament, el que suposa un 36% més que ara fa un any. Aquesta xifra, de fet, augmenta a un 40% més a la demarcació de Tarragona, i això s'explicaria, doncs, perquè un dels PIBs de la nostra economia es basa en el turisme. D'aquesta i d'altres qüestions sobre quina és la situació econòmica del territori n'hem parlat amb un dels economistes de la URB, en Joaquim Margalef. El PIB català són 200.000 milions d'euros, aproximadament. El de la zona, diguem-li, de la província de Tarragona és un 10-12% d'aquestos. Ens anem a 20, entre 20 i 25.000 milions d'euros. Si això li treus un 25%, ens anem a 7 o 8.000 milions. Les persones físiques tenim por en fer vida social i en relacionar-nos com abans. Això afecta a la producció dels béns que consumeixen aquestes persones físiques i això afecta també, diguem-li, a l'activitat productiva. A grans trets, i segons ens comenta Margalef, a hores d'ara som un 25% més pobres que fa un any, sent el sector del comerç i del turisme, com dèiem, els que s'han vist més afectats. Per indicadors, el que s'ha vist més és l'activitat comercial i també s'ha vist l'activitat turística. Essencialment, amb aquests dos sectors, ha significat caigudes d'un 40%. En canvi, altres sectors, el sector industrial, d'un 15%, i el sector agrícola ha estat el que s'ha mantingut relativament millor. I ara la pregunta que ens fem tots és, i ara què? Quin és el futur que ens espera? Doncs bé, Margalef no es mostra molt optimista i diu que per arribar als nivells econòmics que teníem al final del 2019 haurem d'esperar fins a finals del 2021, això sí, sempre esperant, doncs, que l'evolució de la pandèmia sigui favorable. Quan podrem tornar a uns nivells de normalitat si la cosa va més o menys bé? Diguem-li, amb el sentit de que la pandèmia s'estabilitza i les ajudes són correctes, doncs cap a finals del 2021 realment podrem trobar els nivells de finals del 2019. És a dir, s'hauran perdut pràcticament 2 anys. Doncs bé, Marc, ja ho veus, un futur una mica negre, el que ens espera de moment. L'arrencada de curs que no està sent del tot optimista. Gràcies, moltíssimes gràcies, Neus.